Bon vespre. Experts del sector turístic opinen que l'única manera de salvar la temporada és recuperant els mercats alemany i britànic. Les xifres són clares. Dels 20 milions de passatgers que trepitjaren les illes el 2019, la meitat provenien del Regne Unit i Alemanya. A Cala Rajada, el nucli turístic eminentment alemany, ja pensen a tancar hotels. Els principals turoperadors germànics ja han cancel·lat els seus paquets vacacionals i durant la setmana que ve tornaran els seus clients al seu país d'origen. I la patronal de creuers reclama voluntat política per reactivar el sector. L'Associació Internacional de Línies de Creuers no descarta rutes per tot Espanya amb escales a les Balears. Avui ha començat a operar la companyia MSC amb trajectes per diversos ports d'Itàlia i Malta, i Costa Cruceros farà rutes similars a partir del mes que ve. A Espanya, de moment, continua prohibida l'arribada a port de creuers internacionals. I aquesta és la imatge que ofereix l'epicentre de l'oci nocturn a Magaluf en ple mes d'agost. Un mes després de la prohibició de l'obertura dels establiments de venda d'alcohol, a tres carrers del nucli turístic, Punta Balena roman deserta. Empresaris i treballadors de Calvià calculen pèrdues de fins a 4 milions d'euros per la paralització de l'activitat. Demà dilluns se concentraran davant l'Ajuntament per reclamar solucions. Es tripliquen les denúncies a Palma per botellades a la via pública. El passat mes de juliol, la policia local va rebre 131 denúncies per aquest fet. El mateix mes de l'any passat en foren 39. També han augmentat les queixes per aglomeracions al carrer, música molesta i festes il·legals. Segons els agents, la majoria de les denúncies les reben a partir de les 2 de la nit, quan tanquen els bars. I veïnats de Santanyí denuncien aglomeracions a les cales del municipi, tot i les restriccions sanitàries. Asseguren que manca vigilància per controlar els accessos a les platges. L'Ajuntament de Santanyí respon que la policia local no pot desallotjar, tan sols limitar-hi els accessos. Avui migdia s'ha tornat a tancar l'accés a les cales de Salmonia i Caló dels Morts. I així, sense mantenir la distància de seguretat i molts sense mascareta, s'han concentrat avui a hora baixa centenars de persones a Madrid per protestar contra les mesures preses contra la Covid-19. Asseguren que l'ús obligatori de la mascareta no té base científica.